Jo sí. La Maria José Alí és besneta de Joan Sampere, qui a finals del segle XIX va llogar als germans Godó al local on es va instal·lar la primera Vanguardia i on ara hi ha el bar musical Sidecar. Ella és un dels testimonis que han contribuït a la recuperació de la memòria de la plaça Reial. Teníem una lleteria del barri que sé que amb uns dinar que es va fer aquí, en aquesta sala, havia una persona que quan era jove havia anat sempre a comprar la llet en aquesta lleteria. I després a la cantonada era una botiga de farmatats venèries, perquè ho sé pels contractes de lloguers d'abans de la guerra. Aquest i altres testimonis es recullen ara al web La memòria de la plaça, que forma part del projecte que la Fundació Setba va engegar fa 5 anys per recuperar la història de la plaça Reial. Cada any organitza una exposició amb un local de la zona com a protagonista. Que és una pena que tot aquest treball d'investigació i tots els documents, fotografies i testimonis orals que hem anat recollint doncs es perdin. Ens plantegem fer una pàgina web que estigui a l'abast de tothom i que a més sigui interactiva, que d'alguna manera la gent pugui aportar també material a futur. La pàgina web està organitzada per temes i per anys. La informació es podrà consultar, però el material, per motius de propietat intel·lectual, no es podrà descarregar.